I a la secció de Gènere Negre, avui l'adaptació cinematogràfica del llibre La que no existia, del duet d'autors francesos Pierre Boileau i Thomas Narcejac. La que no existia és una novel·la del duet Boileau i Narcejac, dos autors francesos que van escriure tots dos molta novel·la policíaca a França, tant novel·la per adults com novel·la juvenil. En aquest cas és la història de dues dones que planegen l'assassinat del marit d'una d'elles. Ell és el marit de l'una i l'amant de l'altra i les tortura tant psicològicament que les dues s'alien per assassinar el marit. Henry George Clouzot en va fer una adaptació cinematogràfica, que és Les Diabòliques, una pel·lícula fantàstica interpretada per la Simone Signoret, que realment adapta molt bé tota la trama de la novel·la i realment es fa molt inquietant. És imperdible el girs de la trama cap al final, quan l'espectador sembla que ja entén de què va la cosa, hi ha un altre gir que li posa en qüestió tot el que es havia pensat. Què passa, el despill? No. Seguim parlant de llibres, en concret...